plans d'aquesta temporada? No sé si el que us esperava o... No, la temporada ha sigut fantàstica. La veritat és que nosaltres havíem muntat una temporada amb aspiracions, però de transició, esperant que el jovent que havíem incorporat aquest any tingués una mica més de taules, i esperant que l'any que ve seria un any per explotar més, però al cap de res, 3 mesos ja es veia que teníem un equipàs, i l'any ha anat evolucionant a favor, i fins a arribar a la Copa del Rei, que tot el resultat que tots sabeu, i la final de Copa d'Europa que hem estat a punt de guanyar. La veritat és que costa molt aixecar-se després d'una competició amb eliminatòries, com la que vam tenir a la Copa del Rei, i es va fer un esforç molt gran per arribar en bona forma a Bassano, i després de Bassano ha sigut ja molt difícil mantenir un nivell de joc important com el que havíem tingut. Per això els últims partits no han sigut com els que acostumàvem a fer. Però la veritat és que sí, el David ha sigut un nano que es fa estimar, treballador fins a l'extenuació, capaç de regirar resultats que són difícils, molt batallador, amb una gran tècnica, i això en un any com aquest que hem tingut, bueno, pues, la veritat és que la gent se l'ha fet seu. I el Titi, què es pot dir del Titi? Vull dir, el Titi pràcticament... havia començat quan ja vaig entrar aquí a la directiva, i jo fa 16 anys que estic al club, vol dir que imagina't la trajectòria que porta. Tots els anys al club, tots els anys jugant amb un nivell altíssim, tots els trofeus que tenim els ha guanyat l'equip estant ell a la pista. És un jugador que molt difícilment es podrà repetir al club, per tant, és normal que la gent l'apreciï, és normal que li facin aquest tipus d'homenatges com el que hem vist avui. Suposo que ja esteu treballant des de la Junta amb la temporada vinent, amb la plantilla, sí. Si hi ha renovacions, si es pot avançar algun fitxatge? Bueno, algunes renovacions forçades s'han de fer, perquè aquestes dues són baixes segures. De les dues penso que només en podrem cobrir una, és una llàstima, però és així. Però, a veure, tot el que va malament per una banda va bé per una altra, no? Vull dir que el forat que quedarà en l'equip, doncs, l'haurem d'omplir amb algun jugador de la pedrera nostra, com hem fet fins ara, i esperem que això doni oportunitats a trobar més sorpreses de les que ja hem tingut. La renovació del Dava va ser impossible, i al seu lloc hi jugarem amb un jugador del Mataró, que si no hi ha res de nou fitxa aquesta setmana farem la firma del contracte, i és el Martí Casas, que és un jugador d'unes característiques diferents, però molt golejador, hasta més que ell, i esperem que l'any que ve mantinguem un nivell de joc similar al que tenim aquest any. I de la casa, què teniu pensat? No serà una sola persona, perquè tenim una plantilla ampla i no hi ha un jugador que destaqui molt per sobre dels altres. Sí que tenim un equip interessant, perquè hem quedat quarts del Campionat de Catalunya, i jo espero que d'aquí en trobarem unes quantes rotacions per veure ja si podem fer un de nou, ja per la plantilla sènior. En Ferran no ha renovat, però des que soc president jo no l'he fitxat mai, ell no ha firmat mai amb mi. Tinc la seva confiança i crec que, i ell té la meva, evidentment, i crec que l'any que ve serà el mateix entrenador i seguirem amb la mateixa rutina que hem fet aquest any, que les rutines favorables s'han de mantenir. Gràcies.